Soc el Jesús Gómez, soc ebanista artesà i me dedico bàsicament a restaurar moble i el temps que em queda, doncs, ne fabrico de nous o reinvento de vells. A l'any 95 prenc la decisió, no?, i ja me dedico, doncs, a buscar bàsicament artesans que me poguessin aportar coneixements de tècniques antigues, perquè són tècniques que es perden i és el que a mi m'agrada conservar. Quan vam decidir quedar-nos aquí dalt al barri antic, ens va agradar molt la zona, no? És tranquil·la, és, bueno, i llavors les possibilitats que ens oferia la casa, que tenia el magatzem, podíem viure dalt, i tot plegat ens va cautivar i ja vam decidir quedar-nos aquí. Viure al mateix lloc que treballes, per mi té molts avantatges. No m'he de desplaçar amb el cotxe, és molt més ràpid tot, és més directe. La gent me troba ràpid perquè sempre estic a casa i llavors, pues bé. Quan tens un taller petit, l'organització és bàsica. Llavors, organitzar-me, sobretot l'organització és fantàstica. M'aixeco amb el pensament de com he d'organitzar la feina pel temps de secatges, pel temps d'encolatges, pel temps de... I llavors anar organitzant-me el que encolo ara, a la tarda ho desencolo i li treuré la pintura. I pim-pam, i pim-pam, i així és com van fluint els dies. Però tot el que tinc a la tenda o ho he restaurat o ho he fabricat jo. O sigui, no, el que aquí no ho trobareu a cap puesto. Últimament noto que comença a tornar a entrar gent jove i això a mi m'agrada molt perquè veus que la gent se n'adona realment de lo que tenen perquè, clar, no sé, és patrimoni familiar, per exemple, tindre un moble de l'àvia. Jo crec que la meva feina és un privilegi perquè treballo amb fustes antigues que ara mateix han canviat molt. O sigui, no és el mateix un pi de fa 100 anys que el pi d'ara, no té res a veure. O trobar, per exemple, noguera del país. Ara tot és fustes de disseny, tractades perquè no tinguin paràsits, però tot això va en decadència de la qualitat de la fusta.